dos amants com nosaltres. Ferozment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent de l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. I que es perdona el cas, senyor López Picó. Es desperta de sobte, com un vell huracà i ens tomba en terra, els dos ens ajunta, ens empeny. Jo et desitjava a voltes un amor educat i en marxa a tocadiscos, negligentment besant era el muscle després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera comprenem que som bàrbars i que en això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia València. Dos amants, com nosaltres. Car, d'amants com nosaltres, en som parits ben pocs.